Hola, famílies. Avui comencem les càpsules educatives per acompanyar-vos en la criança dels vostres fills i filles. I per què comencem parlant del cervell? Perquè pensem que per poder entendre el comportament dels nostres fills i filles i poder ajudar-los, és important fer-ho des de la calma i entendre com funciona el cervell ens ajudarà. Quan naixem, el cervell està físicament format, però no té totes les capacitats desenvolupades. El seu desenvolupament és molt complex. Nosaltres farem una explicació molt senzilla per tenir unes nocions bàsiques. Podem dir que el cervell té tres grans zones. La part posterior del cervell, la que veieu de color roig, és on estan les funcions vitals de supervivència, les accions reflexes, el cervell reptilià. És la zona que està més operativa al moment de néixer, respirar, estar despert, dormir. La part central del cervell, la de color groc, seria on estan les emocions, la part més animal, la que encara no controlem. Les emocions més primàries de la ràbia, la tristesa, l'alegria, és el cervell límbic. Aquí és on trobem les neurones espill. Aprenem per contagi, per efecte mirall. Aprenem més pel que veiem que no pas pel que escoltem. Si vols que el teu fill o filla sigui sincer, sigues tu sincer. Si vols que sigui calmat, actua tu en calma. La part frontal del cervell, la de color verd, seria la part racional, la que ens ajuda a regular les emocions, on estan les diferents capacitats de concentració, planificació, regulació. Quan són menuts, aquesta part del cervell està molt poc desenvolupada. S'ha d'anar aprenent al llarg dels anys i amb les experiències de la vida. Aquesta part del cervell no s'acaba de desenvolupar fins a l'edat adulta. Hi ha experts que diuen fins als 23 i altres fins als 30. El que està clar és que quan som menuts, qui mana són les dues primeres parts del cervell. La major part dels seus comportaments es basen per impulsos. Perquè quan naixem, aquesta tercera part del cervell, la part racional, encara està molt immadura i no tenim aquestes diferents capacitats de control, concentració, anticipació. Per això és molt important la funció dels pares i educadors i poder oferir als nostres fills i filles experiències sanes i enriquidores que faciliten un bon aprenentatge. A ningú se li fa estrany que un xiquet o xiqueta se faci pipi damunt, perquè sabem que encara no té el control dels esfínters. Però, en canvi, no entenem que els xiquets i xiquetes tinguin rabietes, mos ho emprenem com una provocació, i seria exactament el mateix. Encara no tenen la capacitat de regulació desenvolupada, l'han d'aprendre. Ara vos demanem que penseu alguna situació, algun comportament del vostre fill o filla que no vos hagi agradat, que vos hagi molestat. I penseu també en el desenvolupament del cervell i les capacitats que encara no tenen. Podem ser més comprensius? Esta setmana vos animem a reflexionar sobre este tema i si voleu aprofundir més, tot el que ara nosaltres vos hem explicat és dels autors Rafa Guerrero i Álvaro Bilbao, que podeu trobar moltes coses interessants per internet. I com sempre, vos podeu posar en contacte amb nosaltres a través dels nostres comptes d'Instagram, Facebook o correu electrònic. Moltes gràcies pel vostre temps i ens veiem el proper trosset educatiu.